això sí, amb respecte. Això sí, amb el tarannà obert democràtic, com tenim nosaltres, que correspon, i no els que vinguin aquí amb l'esperit de conquistador. Catalunya, penseu que porta mil·lennis d'altre cop dintre el nostre ADN, absorbint gent de tot el món. De vegades em diuen, una cosa que m'han dit alguna vegada, total, el Roger de Flor, que és un dels vostres herois, era alemany i es deia Roger de Blumen. I què? Aquesta és la nostra grandesa. Si és un heroi català, és un heroi català, hagi nascut a Alemanya o a Tiana. És un heroi català. Per tant, la nostra universalitat només és possible des de la profunda arrelament en els nostres costums, en les nostres tradicions, en la nostra llengua, en la nostra terra. Aquesta és la veritable universalitat que nosaltres tenim. I per tant, totes aquestes coses són les que fan necessari, indispensable, que ens mobilitzem, que ens posem en marxa, que belluguem els nostres esperits i aconseguim democràticament, una vegada més, la independència. Fiquem tots en el camp. La independència és una cosa que convé a tothom. Ja que diu, la independència separa, mentida. Quan una cosa convé a tothom, no separa, coneix. Convé a tothom que vulgui viure a Catalunya. Tothom que vulgui viure a Catalunya li convé la independència. Perquè tothom qui viu a Catalunya és tractat com a català, encara que sigui més espanyol que el Toro dos Borges. O és que quan 2.000 persones es queden penjades en un tren de rodalies a no sé on i va allà el furgó de la Guàrdia Civil i diu, a ver, los españoles que vengan que los llevamos a Fuji. Oi que no? Oi que es queden allà penjats, per més espanyols que siguin? Són tractats com a catalans, exactament igual. I per tant, tothom qui vulgui viure a Catalunya, encara que vulgui després seguir sent espanyol perquè se sent profundament espanyol i tenen tot el dret, li interessa la independència. Li interessa perquè tindrà millor sanitat, tindrà millors serveis, millors escoles, millors carreteres, viurà millor. I què passarà si no té el passaport català, si no té conserva el seu passaport espanyol? No passarà res. Serà un ciutadà d'un tercer país de la Unió Europea que surt aquí. Com ja n'hi ha avui en dia tants milers de francesos, holandesos, anglesos, etc. No passa res. Tots sabem quin és el nostre tarannà. Tots sabem que aquí no farem camps de concentració per espanyols. Tots sabem que encara que l'idioma oficial de Catalunya únic sigui el català, tots sabem que durant molts anys, potser per sempre, el castellà seguirà tenint un paper important a Catalunya. Això ho sabem tots. I els que ho neguen, o no ho saben, són ignorants, o bé el viuen amb mala fe. I hem de ser conscients que aquestes mentides que es diuen no es diuen perquè sí, no les propalen perquè sí, les diuen per afeblir-nos el nostre art, les diuen per afeblir-nos la nostra convicció, les diuen perquè ens agafi por, perquè ens agafi recança. I no som veritat, no som veritat, perquè nosaltres, damunt de tot, per damunt de tot, el que tenim és aquest esperit integrador, aquest esperit democràtic, aquest esperit confederal que ens ha caracteritzat des de fa 1000 anys. Aquesta és la Catalunya que nosaltres volem. Aquesta és la Catalunya a la que nosaltres aspirem. Aquesta és la Catalunya per la que nosaltres treballem. Dir, finalment, això en Ramon em va demanar que parlés una mica, què hem de fer ara de cara a les properes eleccions. Com sabeu, s'estan configurant dues candidatures independentistes, Solidaritat Catalana i Reagrupament. És evident que seria molt millor que s'unissin. És evident que seria molt millor que anessin juntes. I alguns hi estem treballant i ens estem deixant la pell de uns quants disgustos. Però si al final això no passés, no diré que no passi res, però potser tampoc passaria. Penseu una cosa, el sistema electoral proporcional és proporcional i, per tant, si dos grups es presenten separadament, el nombre total de diputats no serà gaire diferent, a condició que tots dos obtinguin representació. És a dir, per posar un exemple, Convergència i Esquerra junts, si sumessin els vots, no tindrien més diputats. Ara, això sí, el que no podem tenir són dues opcions, que es quedi cada una amb un 2,5%, que seria un 5, i això voldria dir 5 o 6 diputats, i amb un 2,5% cap de les dues es quedi entre dins. Per tant, aquesta és una qüestió en la que jo crec que no s'ha de deixar insistir prou, no s'ha de deixar insistir en procurar que això s'uneixi. Però si això no és possible, si això no pot ser, no ens hem de desanimar, no ens hem de desanimar.
els altres també s'espavilaran per fer tot, però sobretot, no ens trepitgem la manguera entre bombes. És a dir, cadascú, si no és possible posar-se d'acord, cadascú que faci la seva feina, no ens dediquem a plasmar els uns i els altres, perquè estem dins d'un punt històric, dins d'una cruïlla de les que n'entren poques en segle, tenim una oportunitat que no tenim dret a deixar-nos escapar, i al capdavant, les persones, tots nosaltres, passarem. Els partits passaran, però Catalunya romandrà, que és el